qué consiste la prueba de F5J? Es una prueba de permanencia con veleros eléctricos. Es decir, tenemos un pequeño motor de uso único al inicio para la toma del aire, y una vez despegado este motor, cuando lo apagamos, no vuelve a arrancar, y a partir de ahí hay que planear y hay que aguantar un tiempo determinado y aterrizar en una diana. Descubrí el aeromodelismo de pequeño, cuando yo tenía 4 años, y básicamente me empezó a gustar porque veía a mi padre cómo lo hacía, cómo cogía la radio, y me encantaba y yo lo quise practicar, y un día me puse, estuve esforzándome todos los días hasta que consiguiera nivelar el avión. Tener un campo para ti solo y que nadie te diga nada y estar ahí en el cielo horas y con pájaros es muy tranquilizante. Vaig començar d'entrada amb un club. Jo crec que és bàsic començar amb un club, que t'enfoquin, i sempre el que els he dit als que han començat, perquè jo ho vaig fer-ho així, és agafar a casa un simulador de vol i aprendre per què serveix cada dit i la funció que han de fer. Això es pot aprendre amb un programa qualsevol, fins i tot n'hi ha de gratuïts, amb una emissora qualsevol que s'adaptin al televisor. Tens que interioritzar és que l'avió corre i cau. Per tant, has d'anar molt ràpid a buscar solucions. Segon pas, amb un club ultra bàsic, aprendràs moltíssim. El 90% de les coses que sé és gràcies als companys, vull dir, el que he après en els clubs. Llavors ve el tercer pas, que és comprar-te un avió, un Zulu, d'aquests baratets, i volar-lo i trencar-lo. I mica en mica et dones compte que aquest avió, que el primer dia només em va durar mitja hora, un altre ja et dura un dia, l'altre et dura 4 dies i cada vegada et va durant. I a partir d'aquí aconsegueixes volar. A mí es muchísima diversión, ¿no? Poder en total silencio hacer vuelos de 8 o 10 minutos, jugar con los pájaros como he podido hacer hoy. Es al aire libre, es sano. Es una gran ventaja de estar aquí en España, porque se puede volar todo el año, casi cada dia. Jo ho aconsello a tothom, vull dir, sobretot en temps avui en dia que tots són estrès i tots són nervis i tots són problemes i tot això. Home, aquest tipus de problemes et dona una compensació que el dia que voles ni pastilles, ni històries, ni nervis, ni coses. Vull dir, aquesta cosa és el genial que té. El companyerisme que hi ha és fenomenal. Si te gustan los aviones o la ingeniería, este es tu modelo. Y que tener un campo para ti solo, es que no sabes lo tranquilizante que es.